Wow, estoy probando la cámara nueva. Es una Canon. De hecho, mira. ¿Te la donas? Lo guapo que se veu. Bon dia. Oh, el tito. Aquí. El chupete. Por fin. Tenim ja aquí una col·lecció. Ah, un kiwi! Què més em portes? Què més? Més, una altra. Molt bé. Estem buidant tot el... Ale! Ah, on ha anat? Ha anat allà, oi? Qui és aquesta? La Dylan. La música. Com? La música? Què ha passat? S'ha apagat? No toca? No toca? Música, aviam. Què podem posar ara? Teta. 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 Ho estan apuntant les teves. Teta. Violeta. A veure, guapa, què t'ha posat ara, mami, Dylan? Vale. Tengo un coco. Y un besito. Cow. Cow. Molt bé. Això és una cow. On anirem avui, Dylan? Anirem al zoo. Anirem al zoo? Al zoo. Al zoo. Al zoo. Anirem al zoo avui. Que no? Que no? A veure, on està la Dylan? Uau! Doncs ja estem en marxa avui, tu. Anem al zoo! Anem al zoo, en català. Zoo. Zoo. Doncs bé, a veure què veiem pel zoo, tu, ara. Avui, com que és el zoo, està al centre. No agafarem el cotxe, sinó que agafarem... Què em dius? Hosti, que em deixen enrere, tu. Corre cap a agafar l'autobús. Thank you.
ara al Regent's Park, allà a la Dylan, i aquí hi ha la Hola. Paleta. Hem decidit que deixaríem a la Dylan suelta, i ara vol anar als col·lupis. Està perdent cobertura. Hem arribat al zoo, però la nena se'ns ha adormit. Hem fet un petit... Ara, la nena se'ns ha adormit. Anirem a menjar alguna cosa, potser? No tinc ni idea ara mateix. Oh, saps què li agradarà al Dani? Els lemurs. Lemurs. A les 3:30. Ah! Un dia és aquí. Hi hauríem de veure cangarús. I aquí només hi ha emus, una mena d'estruços. Oh, no són ben bé, no? No. Són. Okay, són gegants, aquests. They are the gentle giants. Hosti, o estan tots dormint o estan deprimits perduts, que no m'estranyaria, pobres, però mira quin espai més petit que tenen. Dylan! Ah!
bé, hem tornat a casa. Però espera, que hi ha una. Què posaves? Ah, mira. Ah, que hem tornat a casa del zoo. Ens ha agradat molt, eh? Sí. Ara anem a fer un conte. Bye bye. Aquesta és una basura, dile'm, aquesta la traiem. No és una basura, és una cançó que... A poc a poc, a hoqui poqui. Hoqui poqui! No vol hoqui poqui. Mira, here we go. Bueno, és hora d'anar a dormir, ja. Ja la tenim instal·lada, més o menys. Ara és hora d'explicar-li els tres porquets. Bona nit. Al cor del bosc hi vivien tres porquets germans. El llop sempre anava darrere seu perquè se'ls volia menjar. No és tanca. Per escapar-se del llop, el tres porquets al porquet petit. I aquest va córrer fins a arribar a la seva caseta de palla. Però el llop va bufar i bufar i la seva caseta de palla va enfonsar. Quan una llarga escala es va enfilar fins a la teulada per ficar-se per la xamanella. Però el germà escapà d'allà fent uns esgarrifosos odols. I diuen que mai, mai més no va voler menjar porquet. I ja està. S'està dormint. Bona nit. Bona nit.